El manteniment de les infraestructures viàries és fonamental per a poder garantir la correcta comunicació del trànsit, especialment en àrees de muntanya. És en aquest tipus d'ubicacions, molt comuns a la muntanya alacantina, on més es desgasten les carreteres i les infraestructures de comunicació, com túnels o ponts. De fet, un d'estos últims porta més de 3 mesos tancat al trànsit degut als desperfectes que registra. Es tracta del pont que unís Cocentaina amb les localitats de la Vall de Seta, com Millena, Gorga, Balones o Quatretondeta, entre altres. Des de llavors, quan va ser clausurat per la Conselleria d'Infraestructures, els alcaldes de la zona venen reclamant la seva reparació urgent. Una reparació que el nou govern de la Generalitat ja ha adjudicat de manera urgent per a restablir la comunicació entre aquestes poblacions. El pont registra danys estructurals degut a les crescudes del riu Penàguila, que acaba portant el seu cabdal al Serpis, i la seva reparació tindrà un cost d'uns 300.000 euros. El pont té una antiguitat d'uns 80 anys i la seva reparació ja va ser anunciada per l'anterior executiu del Partit Popular, si bé no ha sigut fins ara quan s'ha donat eixida a l'expedient per via d'urgència. Els alcaldes de la zona es mostren molt satisfets amb la ràpida reacció de la nova consellera als problemes de les comarques del nord d'Alacant. Com a exemple, l'executiu que encapçalen Ximo Puig i Mònica Oltra ha anunciat que donarà prioritat a la millora de la línia fèrria al Coll Xàtiva.